Ei, hola, com anem? Tot bé? Espero que sí. Avui et vull parlar sobre les xarxes socials. Què en penses tu? Si vols, abans de veure el vídeo, pots deixar un comentari. I res, moltes gràcies als meus Patreons per tots els que apreneu català. Ara hi ha algunes transcripcions del podcast al Patreon, si us feu Patreons. Llavors, crec que és una bona idea i potser coneixeu algú a qui li pugui interessar, llavors li podeu passar aquest vídeo. Molt bé, si ja esteu a punt, som-hi! Avui vull parlar sobre les xarxes socials. Les xarxes socials, per exemple, YouTube o Facebook o Instagram. I penso que tenen coses molt bones i poden tenir coses molt dolentes. O sigui, crec que les xarxes socials fan que ens comparem molt els uns als altres, que ens fixem molt potser en aspectes físics o que pensem en alguns temes molt que potser no són gaire importants. O sigui, també hi ha, sobretot a Instagram, em sembla a mi, hi ha molta propaganda i sempre t'estan intentant vendre alguna cosa, no? I moltes coses que t'intenten vendre... A mi m'intenten vendre moltes coses per si tingués un gos, perquè segueixo molta gent que té gossos, perquè m'agraden molt els gossos, i llavors moltes vegades m'arriba això, propaganda per comprar-me accessoris pels gossos, no? Un llit pel gos o coses així. Llavors això no em molesta especialment perquè tant me fa, perquè no tinc gos. Però de vegades penso, si tingués un gos, m'ho compraria. Vull dir que és eficaç. Però també hi ha altres tipus, per exemple, de propaganda, no? De no sé, si ets una dona, moltes vegades et fan propaganda de, no sé, de roba, de pentinats, de maquillatge, de roba de fer esport, coses així. I de vegades és una mica tòxic, és una mica... fa com que et plantegis, doncs potser hauria de fer tal cosa, o potser hauria de canviar això, hauria de canviar allò. I és molt superficial, trobo, o sigui, potser és perquè, no sé, tampoc és que segueixi aquest tipus de canals. Més aviat segueixo gent que fa contingut de llengües, o potser algunes coses d'esport, gossos i gats. No sé si ho segueixes també. Però de vegades em passa o que estic molta estona mirant l'Instagram i penso, ai, quant de temps perdut, realment. O, no sé, per exemple, no tinc TikTok, però puc imaginar-me això, que pot ser una mica addictiu i que fa molt que et comparis amb altra gent. I té aquest aspecte una mica tòxic, em sembla. I res, però llavors també, clar, té l'aspecte, per exemple, jo gràcies a YouTube he après italià, també estic aprenent suec amb YouTube, pots veure, no sé, hi ha contingut molt interessant, espero, per exemple, que aquest canal sigui interessant, vull dir que et va bé per connectar-te amb gent. Per exemple, ara l'altre dia em van fer una entrevista a la ràdio d'Eslovènia, en anglès, perquè no parlo eslovè, però, clar, vull dir, aquesta gent em va conèixer pel canal de YouTube, o sigui, si no, no m'hauria conegut. Vull dir que jo, per exemple, gràcies a YouTube he tingut experiències molt interessants i he pogut conèixer gent que no hauria conegut i tot això, però de vegades trobo això, que les xarxes poden ser bastant tòxiques, que de vegades se centren en temes molt específics, però que si no, no formarien part de la teva vida. I llavors, no sé, t'adones que comences a actuar de manera diferent o a veure't a tu mateix de manera diferent. I crec, o sigui, clar, jo ja tinc 33 anys, però potser una noia més jove o un noi o el que sigui, no? Persones més joves. Bé, de fet, hi ha molts estudis d'això, que et pot afectar a molts nivells. I crec que és això, comparar-se amb altres pot ser molt perillós. No només a nivell físic, sinó també, per exemple, amb les llengües. És el que a mi, sincerament, ara mateix potser, perquè aquest any no tinc objectius, però de llengua m'hi fixo més. Em fixo que m'arriben això, moltes publicacions de gent que diu aquest any tinc aquests objectius i jo no els tinc, i llavors, entre cometes, et compares amb aquestes persones i penses, hauria de tenir més objectius o hauria de fer més coses.
hi ha una mica això, aquesta competició i no sé, suposo que depèn molt de si estàs molt ocupat o si estàs molt motivat o no, però jo potser ara tinc una època que estic una mica menys motivada i veure això, gent que té molts objectius, més aviat em fa desmotivar-me, em fa desanimar, pensar, jo no tinc tants objectius. Però com sempre dic, de fet, no ens hem de comparar amb els altres, sinó que hem d'intentar comparar-nos amb nosaltres mateixos, però tampoc, o sigui, també és il·lusori, crec, sempre voler ser millors. O sigui, sí que podem intentar-ho, però hi haurà coses, o sigui, a nivell físic que empitjorarem, o no ho sé, hi haurà coses que empitjoraran, o potser, per exemple, ara tinc molt temps lliure i d'aquí un any tinc menys temps lliure. Doncs, evidentment, si ara tinc més temps lliure puc aconseguir més coses que l'any que ve. Vull dir que això té... sí, té coses positives i negatives. I jo crec que segons el teu estat d'ànim o com estiguis tu ara mateix, el temps lliure que tinguis i tot això, pot tenir efectes negatius. Jo el que penso és que si t'adones que les xarxes socials no et fan bé, que t'estan anant malament, que no et sents bé, és millor reduir-ne l'ús. De totes maneres, crec de fet que no és bo estar 2 o 3 hores mirant l'Instagram, per exemple. Però, en general, no crec que sigui dolent fer servir, per exemple, Instagram o fer servir el YouTube, però ens hem de saber una mica controlar i analitzar ara mateix això em serveix d'alguna cosa o més aviat em fa sentir malament, com em sento. I sí, perquè aquest tipus de xarxes jo trobo que et bombardegen amb informació. I a mi em passa a vegades que si he estat, per exemple, he treballat molt, estic molt cansada, m'estic relaxant i no sé, estic mirant vídeos curts a l'Instagram i estic potser mitja hora mirant vídeos i després no em preguntis què he mirat, perquè ni ho sé. O sigui, és com si estiguessis hipnotitzat. No sé si t'ha passat alguna vegada. Llavors és una reflexió que he fet una mica de dir, ostres, potser de vegades quan estic consumint, per exemple, contingut a Instagram o al YouTube, en el moment em sembla que m'agrada perquè m'estic relaxant, però després m'adono que potser té efectes negatius aquest contingut o, no sé, fa que et comparis amb els altres o coses així. No sé, tu què en penses d'això? Jo trobo això, que és interessant perquè no és blanc o negre, o sigui, a mi el YouTube, de veritat que també m'ha ajudat molt a connectar amb gent, no? Com a tots vosaltres que mireu els vídeos i us estic molt agraïda que ho feu, però també de vegades, o sigui, les xarxes socials són bastant falses, en el sentit que, per exemple, a mi veieu que moltes vegades, evidentment jo quan creo contingut intento tenir molta energia, estar contenta, estar feliç, però com totes les persones sóc humana i tinc dies bons i dies dolents. Però potser hi ha algú que veu aquests vídeos i diu la Laura sempre està contenta o... Però no, és que és només una part de la meva vida. O sigui, tot el que veiem a les xarxes socials és una petita veritat, però que forma part d'una cosa més gran. O sigui, és com una mica fals. O sigui, és com quan vas a una entrevista de feina, et presentes de la millor manera possible. Evidentment, crec que és natural fins a cert punt, però de vegades tot el contingut que consumim no recordem això, que a més, per exemple, a mi em passa a vegades que per crear un vídeo potser ja és el 3è intent, saps? Tu no has vist els altres intents que han sortit fatal, saps? O sigui, jo et parlo de mi perquè és l'experiència que tinc, però vull dir que en general crec que és un tema que hem de tenir en compte. No comparar-nos amb aquestes persones perquè en el fons és que tampoc el que veus no és realment aquesta persona, és una part de la vida d'aquesta persona i no deixa de ser una part petita o potser una mica falsa de vegades. A més, de vegades hi ha filtres, vull dir que de vegades fins i tot, o sigui, evidentment que un es presenta tan bé com pot, però és que, a més, hi ha gent que utilitza filtres, utilitza Photoshop, utilitza moltes coses i llavors t'estàs comparant amb algú que, entre cometes, no existeix.
I sí, vull dir que, no sé, és un tema que em sembla interessant perquè obre moltes portes, fa que tothom, per exemple, tothom pugui tenir el seu petit programa de televisió, com seria un canal de YouTube, o tothom pugui, no sé, tenir una veu, que això està molt bé, però al mateix temps crec un món una mica fals, una mica... Sí, i molts de nosaltres ens emmirallem, ens emmirallem amb aquest món fals i diem, no sóc prou, però en realitat això que estàs mirant pot ser que no sigui ben bé del tot real o que només sigui una part de la realitat. Llavors és un tema una mica complicat, sí, i sobretot per les generacions més joves crec que pot ser difícil. Si ja de petits ja consumeixen aquest tipus de contingut, crec que els pot afectar negativament. Tot i que, com ja he dit, hi ha coses bones i coses dolentes. Sí, no sé tu com ho veus. Doncs res, sí, avui et volia parlar d'això i m'agradaria saber què en penses. Em pots deixar un comentari a sota. Si encara no et sents del tot bé parlant en català o escrivint en català, pots escriure en un altre idioma, no passa res. I res, si t'ha agradat aquest vídeo el pots compartir, que això em va molt bé, i moltes gràcies als Patreons i als que em doneu suport a Ko-Fi. Fins aviat, adeu!